Una paperera per persona. Aquesta és la ràdio habitual a les oficines i també a les consultes dels professionals de la salut, perquè el més còmode és tenir-la a prop, sota la taula, i no haver-se d'aixecar per llançar la brossa. Però què passa si ho mirem des del punt de vista mediambiental? Trobem papereres a les consultes, als despatxos, als lavabos, a les habitacions d'hospitalització, als espais comuns, als passadissos, al vestíbul... Cada una d'aquestes papereres té la seva bossa de plàstic corresponent. El servei de neteja les reemplaça com a mínim un cop al dia, independentment de si contenen molts o pocs residus, cosa que genera un consum desmesurat de plàstic. La solució és senzilla. Què passa si reduïm el nombre de papereres i, per tant, de bosses de plàstic utilitzades? Podem tenir una sola paperera per a cada espai? Posem-hi xifres. S'estima que en tots els centres de l'ICS hi poden haver unes 35.000 papereres i, per tant, un mínim de 35.000 bosses de plàstic. De manera col·laborativa, entre totes i tots els integrants de la institució, s'està treballant per eliminar totes les papereres innecessàries i per deixar només les imprescindibles per poder reciclar cada fracció de residus. De fet, es calcula que implantant aquesta acció es pot aconseguir una reducció del 30% de papereres de rebuig. Això suposaria un estalvi de 2 quilòmetres quadrats de plàstic cada any, xifra equivalent al que caldria per plastificar l'espai del Fòrum de les Cultures de Barcelona i a un pes de 50 tones, el mateix que pesen 3 camions tràiler. Paral·lelament, és important recordar que cal seguir treballant en l'educació ciutadana sobre com es recicla i evitar que cada paperera sigui un punt més on es generen errors en la correcta segregació de residus.